Bon vespre i bon any. Benvinguts a aquest espai, Esperit Català. És la segona vegada que ens trobem. Abans de res, vull agrair als oients per dedicar un temps al tema que ens convoca, que és Esperit Català, i al ponent, Antti Blavés, per acceptar la meva invitació. Per a qui no el conegui, Antti Blavés té dos perfils de Twitter i una pàgina web, antiblavés.org, amb informació rellevant sobre la història dels països catalans i el blaverisme. Doneu-hi un cop d'ull perquè hi ha contingut molt interessant. I bé, aquest espai és un punt de trobada per nacionalistes catalans que volem aprofundir en el coneixement de les arrels del nostre poble. El proppassat 20 de desembre vam tenir l'honor de sentir dues persones autodidactes. Vam parlar de l'esperit català, d'una banda l'Antoni Gomis, que va compartir els seus coneixements sobre el geni català des d'una perspectiva espinaltiana, i d'altra banda en Jordi Salat, que va introduir un concepte que ha desenvolupat a la seva obra, que és el vernaclisme. Va quedar clar que per tal de conèixer les arrels de la nostra nació cal cercar lectures censurades o heterodoxes. O bé, com ha fet el nostre convidat d'avui, Antti Blavés, explorar les dimensions de personatges arraconats per descobrir per què no s'estudien ni són objecte de projectes de recerca. La universitat és, desgraciadament, una eina de control emprada per perpetuar un cert relat imposat al llarg dels segles per la Inquisició i els Borgons, amb l'ajut inestimable de botiflers, traïdors i persones sense memòria nacional. De fet, el poder estranger que emana als països catalans des del segle XVIII ens vol desmemoriats de la nostra història, però alhora fanatitzats de la història adulterada que han anat teixint i repetint des de la Inquisició. Si volem assolir la llibertat del nostre poble, hem de començar exercint la llibertat de pensament. I aprofito per compartir amb vosaltres aquest fragment de l'edició de 1981 de El llibre de les dones, d'en Francesc Eiximenis, el tema d'avui, que diu així: amb El llibre de les dones es publica aquí, per primera vegada, des de les magnífiques edicions antigues, una obra major completa de fra Francesc Eiximenis. Aquesta afirmació, tan poc falaguera pel que fa a la situació cultural de Catalunya, i ja en 1928 el pare Martí considerava escandalós que no hagin eixit de les premses catalanes altres edicions eiximenianes que les fragmentàries i esporàdiques. Potser sorprendrà algun lector com exagerada. Per demostrar que això és, però, un fet innegable, passem revista a la producció literària del nostre autor fixant-nos en l'estat de la recerca sobre cada obra. Així podrem observar més com s'hi encaixa El llibre de les dones. Doncs bé, aquest fragment ja ens diu que el 1981 pràcticament no s'havia reeditat res de Francesc Eiximenis. I bé, no m'entretinc més amb aquesta introducció i passo el micro a Antti Blavés, que ens parlarà d'una figura capdalt del pensament català, en Francesc Eiximenis. La presentació durarà uns 20 minuts i tot seguit obrirem el micro a tothom qui vulgui dir la seva i el tancarem pels vols de les 10, quarts d'11. Antti Blavés, quan vulguis. Doncs moltes gràcies, en primer lloc, a Reconec Català, que em dona l'ocasió de parlar d'un autor al qual li he dedicat 4 anys de la meva vida, el qual vaig fer la tesi doctoral, i que, com molt bé ha dit la presentadora, és molt poc conegut. I ja d'entrada direm que de tot el corpus enorme de la seva obra, aproximadament només n'hi ha edicions modernes d'un 40% aproximadament. I hi ha obres que estan encara inèdites. Vull dir que no hi ha edicions modernes des del segle XV. Però bé, com només hi ha 20 minuts, vaig a intentar sintetitzar la vida i l'obra de Francesc Eiximenis. Devia relligar-ho, però per fer-ho més clar, primer parlaré de la vida i després de l'obra. Francesc Eiximenis nasqué possiblement a Girona, encara que això no està molt clar, no hi ha una prova concloent, però bé, era d'una família benestant, molt relacionada amb la Casa Reial, i com molts fills de famílies benestants de l'època, de molt jove se va fer franciscà. En el segle XIII, XIV, XV hi havia dos ordres molt importants, d'això en parlarem, que eren els franciscans i els dominics, que eren els ordres mendicants, que se diu, que s'establien a les ciutats i vivien de la predicació, bàsicament, bueno, de fer obres en les ciutats, no? Els franciscans i els dominics, i ell se va fer franciscà. No tenim moltes notícies de la seva infància, sabem això, que se va fer franciscà, i sabem que després va estudiar en diversos centres d'estudi europeus, els més importants de l'època. En la Universitat de París, sí que hi ha un document que ho demostra, en la Universitat d'Oxford, que li marca molt intel·lectualment, perquè els franciscans tenien en Oxford un estudi molt brillant, i la Universitat d'Oxford en el segle XIV possiblement era la més important que París. Estigué també en Itàlia, hi ha proves, estigué també en Avinyó,
des d'on estava, bueno, ni, en el segle XIV ni havia dos papes, el papa de Roma i el papa d'Avinyó. La corona d'Aragó era obedient al papa d'Avinyó. Bueno, pel cerimoniós va tindre una neutralitat, però després s'ha decantat pel papa d'Avinyó. I després, la primera notícia sòlida que tenim d'ell és del 1371, en què intentaren que fora mestre en la Universitat de Lleida, que era la universitat més important de la Corona d'Aragó, aleshores, dels Països Catalans, però no l'acceptaren, no se sap molt bé per què, possiblement perquè li faltava el títol de mestre en teologia. Aleshores, en 1374 consta que la reina Mata d'Armanyac, que era la dona de Joan I, li va donar una subvenció perquè se treguera el títol en Tolosa del Llenguadoc. La universitat de Tolosa del Llenguadoc era molt important. I aleshores, tenim notícies d'ella ja que està en Catalunya i comença ja a composar obres. Bueno, he dit que no, però crec que és millor que vagi parlant de les obres. Composar hi ha un petit tractat en llatí sobre la fi del món, que era un tema que se parlava molt de la mitjana, potser ara parlaríem més, que se diu en llatí, que se diu de triplici statu mundi, que vol dir sobre els tres estats del món, i també una petita obra en català que se diu Tractat d'Usura, que és una còpia pràcticament d'una altra obra que va fer un dominic, que es deia Bernat de Puigcercós. Aquest home era inquisidor, però tenia unes idees econòmiques molt avançades, defensava obertament el préstec, perquè el dret canònic en l'edat mitjana prohibia el préstec. Clar, però l'activitat econòmica requeria el préstec, no? I buscaven solucions molt artificioses. I Bernat de Puigcercós té una obra molt avançada en llatí sobre això, i així menys, que per cert, Bernat de Puigcercós era dominic, s'ha oblidat, però Bernat Eiximenis no el copia, però s'inspira bastant en ell i defensa unes idees molt avançades per el tema econòmic i del comerç. No? I aleshores, Pere Cerimoniós, que era un rei molt culte i que tenia una col·lecció de llibres, que va fer moltes traduccions al català, volia fer una gran obra teològica en català, una suma teològica. Explicaré ràpidament què és una suma teològica. En la mentalitat medieval teològica, bueno, en les universitats diguem-ne que el que se considerava més important era la teologia, més que qualsevol altra ciència. La teologia no està, no dic que sigui així, però és bastant difícil. No? Jo m'he hagut de dedicar una mica i requereix una gran capacitat d'abstracció. Té que veure, en certa manera, amb les matemàtiques i fins i tot amb la informàtica. De fet, Ramon Llull és un precursor de la informàtica. De fet, també se'n pot parlar si la moderadora ho estima tinent un altre dia. No? I aleshores, diguem-ne que el sistema d'estudi en les universitats medievals no era com ara, és a dir, ara comencem molt joves, començàvem molt tard, estàvem molts anys estudiant, molts anys d'erudició, molts anys formant-se. Feien, normalment, per obtenir el títol de mestre en teologia, un comentari al llibre de les sentències de Pere Llombart. Pere Llombart va ser un bisbe de París que va fer aquesta obra, els quatre llibres de les sentències, que és un recull de cites d'altres autors antics cristians. I després, sobre això, elaborant molt, feien la màxima obra del saber medieval, és la suma teològica. L'Església Catòlica considera la suma teològica més important, la de Sant Tomàs d'Aquino, n'hi ha d'altres, no? I el rei Pere Cerimoniós volia una espècie de suma teològica en català i se l'encarrega Francesc Eiximenis. No? I se diu Lo Cristià. Lo Cristià, el projecte anava a tindre 13 llibres, diu ell, però al final només va fer 4, però la resta dels altres llibres es poden veure en altres obres de Francesc Eiximenis. No? I el primer del Cristià és una espècie d'introducció genèrica al cristianisme i el va escriure en Barcelona. El segon del Cristià el va començar en Barcelona i el va acabar en València. I ara parlaré per què Eiximenis va viure a València. Bé, a tot això dir que la suma teològica, o lo cristià, parlen bàsicament de teologia per tenir un contingut enciclopèdic, no? Parlen d'economia, parlen d'història, parlen de societat, són obres, era gent que tenia molta erudició. En qualsevol cas, és un fet únic en la literatura europea que se faça una suma teològica en llengua no llatina, perquè se feien en llatí. Aleshores, només per això, lo cristià requereix un lloc important i lo cristià en total, ara en parlarem en més detall, són 2.592 capítols i no són curts, precisament. Per tant, és una gran obra.
Aleshores, va fer el primer, el segon el va començar en Barcelona i l'acaba en València. Hi ha diverses hipòtesis de per què va a València. Diuen que va anar a escriure un testament, que els jurats de València, que els representants municipals, volien atreure gent important, regidors importants. Possiblement també tenia un cert conflicte amb el rei Joan I, que era un rei que, com se diu Joan I, el caçador, un rei que li agradava molt la caça i feia una vida una mica lleugera i això si bé no li agradava. I aleshores se va viure a València. I tenim constància que en 1382 estava ja en el convent franciscà de València, que estava, a més, aproximadament, per les que ja han estat en València, en l'actual plaça d'Ajuntament, que és el centre de València. Però és que, bueno, el segle XIX, la desamortització, el van tombar i tot això. Ja no queda, el que resta és el millor, el subsol. I després va fer el terç del Cristià, que és una obra monumental de 1.060 capítols, que parla del mal en general i després dels pecats capitals en concret. També el contingut és molt enciclopèdic, no? Per exemple, quan parla del pecat d'avarícia, torna a parlar de temes econòmics, que havia parlat en el tractat d'usura i tot això. No? I després, més avant, quan mor el rei per el cerimoniós, el Cristià queda una mica interromput. Ximenis, a més, en València estava més lluny de la Casa Reial, estava més lliure. I el duc de Gandia, Alfons d'Aragó, li encomana el dotzè del Cristià. El dotzè del Cristià és un llibre, diguem-ne, poc teològic, és un llibre que parla del govern, és un llibre també enciclopèdic, 908 capítols. Parla de molts temes, parla de l'art de la guerra, parla de qui té la preeminència política en Europa, parla de moltes coses concretes, de moltes coses. És un llibre també com dic, enciclopèdic. Aleshores, en València, Ximenis va tindre una vida social molt activa. Per exemple, en 1391, que va ser un any molt difícil, que hi havia pesta, hi havia molts problemes, va fer una espècie d'exèrcit de pregària que anava per diversos convents de prop de València. Després també va tindre una activitat molt, molt incessant en assessorar el rei Martí, que va ser el que va succeir a Joan I sobre el cisma d'Occident. Després va organitzar unes croades valenciano-mallorquines contra els pirates del nord d'Àfrica entre 1396 i 1399. En últim terme, també li van encomanar un projecte d'unificació de les escoles de la ciutat de València, que al final no van fer, però que és un antecedent molt clar de la Universitat de València, que es fundà un segle més tard, que s'ha de fer entre 1399 i 1400. Ximenis continua escrivint, no obstant, i el segon llibre que destacable és el llibre dels Àngels, que és un tractat d'angelologia, que és un tema molt novedós. Els Àngels és un tema molt novedós en la teologia catòlica. És un llibre curt, de 201 capítols, però va ser un best-seller, va tenir molt d'èxit. Es va traduir al castellà, al francès, al llatí, a l'italià, i fins i tot és l'única obra de la literatura catalana medieval que es va traduir al neerlandès. Perquè l'últim tractat està dedicat a Sant Miquel, que és el patró dels Àngels, i Sant Miquel és el patró de Brussel·les, i Brussel·les en l'edat mitjana es parlava encara flamenc, no es parlava francès com ara. El segon llibre és el que ha citat la presentadora, és el llibre de les dones. No se sap molt bé la data, no hi ha una data exacta. Se considera que va ser posterior i és un manual per a l'educació de les dones, encara que quatre cinquenes parts parla de temes religiosos o teològics, on tracta temes que anaven a ser tractats en volums que no van ser escrits de lo cristià. Diguem-ne que té unes idees molt avançades respecte a les dones, per influència teològica també, perquè els franciscans creien en la... Això seria molt llarg de contar, ho contaré molt ràpid. Creien en l'Immaculada Concepció. L'Immaculada Concepció pressuposa la omnipotència divina i l'Immaculada Concepció pressuposa que la Verge és no superior a Crist, però sí igual a Crist. No? Aleshores, la dona no deu ser menyspreada per aquesta raó. A banda que la Verge, la Mare de Déu, va donar a llum a Crist i per això se mereix una dignitat especial. Bueno, anant una mica ràpid, s'ha oblidat també una obra important en català abans. No, només arriba a València i Ximenis va escriure El regiment de la cosa pública, que és un tractadet de 38 capítols, que parla sobre consells per al bon govern. El que passa és que després del regiment de la cosa pública el va aprofitar per a una part del dotzè del Cristià, perquè si això ho feia... ho feia molt sovint, no? Agafava trossos d'una obra i el reutilitzava. No? I és un llibre molt important, té influència d'un autor medieval que es diu Joan de Gales, que era franciscà també, que va ser molt important. Va ser un present, diguem-ne, així se va donar a conèixer els jurats de València. No? Els jurats de València li tenien molta estima
i no només el regiment, sinó tot el cristià, tots els volums de lo cristià, estaven en la sala del Consell de la ciutat, lligats amb una cadena perquè tots els ciutadans de València pogueren llegir-lo. Vull dir que li tenien en gran estima, no? I se van gastar, hi ha documents que diuen que se van gastar diners en aconseguir els llibres i endur-los a la sala de la ciutat perquè pues, pogueren llegir-lo. Després, això seria molt llarg bueno, no sé, era un altre fet, és a dir, suposo que sabreu que Joan I es va morir i li va succeir, com no tenia fills, tenia filles, li va succeir el seu germà, que és Martí l'Humà, o també dit l'Eclesiàstic, que era un rei molt devot, massa devot. I aleshores, per a la coronació del rei i de la reina, que va tenir lloc en Saragossa, va escriure un petit tractat en català dedicat a la reina, Maria de Luna, que era l'esposa de Martí l'Humà, que se diu Escala d'Ell, que és un tractat també que té cert interès, que pertany al gènere dels devocionaris, que és un gènere que s'usava molt entre les classes altes en la mitjana, no? Tenien llibres de devoció, no? I llibres on llegien lectures piadoses. També, a final del segle XIV, va vindre un nou bisbe a València, que es deia Hug de Llupià, per instigació d'un capellà que el coneixia, que seria Miquel de Miracle, que és d'un poble que es diu Penàguila, que està en el comtat, en Alacant. Va escriure un tractat en llatí que es diu Pastorale, que és un, diguem, també un gènere clàssic en la literatura cristiana, que és un llibre de consells als bisbes, de com han d'exercir el govern pastoral de la diòcesi. Hi ha un llibre clàssic que és el pastoral de Sant Gregori el Gran i després, a partir d'ahir, pues, se fan llibres semblants. Els últims anys de Ximenis a València es va dedicar a la fundació del convent de Sant Esperit de Gilet, que és un poble que n'hi ha a prop de Sagunt. És un lloc molt bonic, jo he estat, i us ho recomano, un lloc on la naturalesa és molt bonica i que va ser un... I Ximenis tenia molta col·lecció amb la reina Maria de Luna, li va dedicar el llibre. Va ser marmessor testamentari seu, també. Va ser una instigació de la reina, no? Que, bueno, ell va convèncer la reina perquè sufragara, no? I clar, la fundació i dotació del convent pues, va ser, li va requerir ahir molt, molt de temps els últims 4 anys de la seva vida en València, no? I després, ben l'any 1408, el ja citat Papa d'Avinyó, que era aragonès, Benet XIII, el Papa Luna, que era família de la reina, per cert, que era Maria de Luna, també, i el va cridar a que anera a Perpinyà, a un concili que va tenir, el concili de Perpinyà. Una volta arribat a Perpinyà, el nomenava primer patriarca de Jerusalem, que era un títol honorífic, diguem, encarañà, de l'Església, i després el va consagrar com a bisbe i el va nomenar administrador apostòlic de la diòcesi d'Elna. Elna és el nom de la diòcesi de Perpinyà. Administrador apostòlic, per als que no saben, el canònic és una mica complex a vegades, no? Quan nomenen un bisbe, quan canvien de bisbe, el procés de nomenament del nou bisbe és molt lent. Tenen tractat de navegar des d'uns quants anys, fins i tot ara. I mentrestant hi ha un administrador apostòlic que és el que s'encarrega, que és el bisbe en la pràctica, no? És el que s'encarrega de regir la diòcesi. I quan arriba a Perpinyà, on compta que Ximenis li va dedicar al papa d'Avinyó un llibre de 344 oracions en llatí que se diu Salterium alias Laudatorium, que és un llibre molt bonic, molt ben escrit, no és un llatí fàcil, és un llatí molt elegant, i diuen, això ja és una hipòtesi, de la bona impressió que el papa va tindre d'aquest llibre, li va donar totes les dignitats que hem dit. I Ximenis morí ja en 1409, possiblement el 23 d'abril, dia Sant Jordi, en Perpinyà. Havia nascut, no se sap cert, al voltant de 1330. Aleshores, va viure uns 80 anys, que això per a l'època era un rècord absolut, no? I és un home, com hem dit, que va tindre una activitat incessant, a banda d'escriure, clar, va fer les seves obligacions com a eclesiàstic, va fer molta vida social, i va tindre una vida admirable. Encara en 5 minuts ho estic cronometrant, parlaré una mica d'altres obres menors. I aquí també té una obra que se diu Allegaciones, que és un llibre interessant perquè hi ha un conflicte en la ciutat de València entre la jurisdicció civil i eclesiàstica, perquè bueno, els capellans abans eren una mica molt diferents ara, no? Perquè duien armes. I això està prohibit, clar. I aleshores el bisbe de València, que era necessitat, és a dir, Hug de Llupià, va encomanar un dictamen a gent experta en dret o en dret canònic i la part de Ximenis se diu Allegaciones, on defensa una idea que repeteix molt al llarg de la seva obra, que és que la jurisdicció eclesiàstica està per davant de la jurisdicció civil. En concret, el papa està per davant de l'emperador. I també una obra molt, molt interessant, que crec que s'ha traduït al català, en llatí se diu Ars Praedicandi,
que és un manual, un petit manual en llatí per on dona consells per a fer sermons, com estructurar un sermó. I clar, això és vàlid no només per a un sermó, per a un discurs, fins i tot per a un llibre, no? Que és molt fàcil, no? És introductio, una introducció genèrica, introductio tematis, introducció al tema, és divisió tematis, divisió del tema. És molt senzill, però a vegades jo he llegit llibres, no sé, de dret o d'informàtica o del que sigui, que són caòtics, no? I aquesta estructura és molt senzilla, molt simple, no? Bé, també l'última gran obra en català de Ximenis és La vida de Jesucrist, que és un llibre de 691 capítols, que està inèdit, i és un llibre, La vida de Jesucrist és un gènere clàssic també en la literatura religiosa medieval. En base a la vida de Jesucrist es fan meditacions, es fan exhortacions. És un llibre on Ximenis agafa coses dels evangelis apòcrifs, i també on deixa una mica de banda l'escolasticisme, no? Perquè el mètode escolàstic, clar, en el segle XIX se va dir allò de tesi, antítesi, síntesi, no? El mètode escolàstic és molt més complex. Pot ser tesi, antítesi, tesi, altra volta, tesi, antítesi, tesi, altra volta, antítesi, altra volta, síntesi o antítesi, bueno, té infinites combinacions. O com feia Guillem d'Ockham, que és un escriptor, bueno, que tots coneixen, que s'estudia, o almenys s'estudiava quan jo feia batxillerat, però que era franciscà també, i que seguint la tradició anglesa de l'ambigüitat, que era anglès, i seguint la tradició anglesa de l'ambigüitat, normalment acostuma a fer tesi, antítesi, i no diu una postura clara. I Ximenis moltes vegades peca d'això, és ambigu o deliberadament ambigu. No, a vegades és difícil saber què pensa en alguns temes. Era molt astut també, no? A vegades en temes complicats sabia molt bé com no mullar-se massa, no? I en La vida de Jesucrist, Ximenis agafa un to més popular i la part que conta el naixement infantesa de Jesucrist és deliciosa, no? Que conta que ajudava el seu pare com a fuster. A més, dona detalls molt vívids, no? És un llibre important, és la seva última gran obra en llengua catalana. També se conserven dos cartes manuscrites d'ell, que estan en l'Arxiu de la Catedral d'Aragó, i les dues tenen certa importància també, sobretot. Hi ha una carta on se queixa al rei Joan I de que va empresonar els missatgers que havia enviat a la ciutat de València, que és molt valent, inclús. Al final, li diu obertament que les ciutats el treuen del fang, textualment. Això és molt estrany en ell, perquè, com he dit, ho va ser molt ambigu, no se mulla molt, però ell, vull dir que estava enfadat amb el rei Joan I, que no va ser un rei bo en general. No? I després la segona carta també és important perquè Martí l'Humà, abans de ser rei, acompanya el seu fill a Sicília, perquè el seu fill, Martí el Jove, el nomenaren rei de Sicília, el seu casament amb Maria de Sicília, que era la reina, i hagueren de pacificar el regne perquè la noblesa siciliana es revolta i li dona consells. També sobre el bon govern, com té que governar, com ha de fer les coses. És interessant, també. I després, rellevància de Ximenis. Bueno, he dit que té una obra en llatí que se diu Salterium alias Laudatorium. Són 344 oracions. I es va fer, en el segle XV, una traducció parcial al català de 100 oracions per part de Guillem Fontana. Bé, doncs, l'edició incunable, un incunable és un llibre imprès abans de 1500, per si ho saben, no? L'edició incunable del Salteri Devotíssim tingué 2.000 exemplars, més que les dues edicions del Tirant lo Blanc junt. Després, ja he dit que el llibre dels Àngels se va traduir a moltíssimes llengües, al castellà, al llatí, al francès, al neerlandès, a l'italià. La primera obra impresa en Ginebra va ser una traducció al francès del llibre dels Àngels, 1478. Després també el primer llibre imprès en Granada, 1496, va ser una traducció al castellà de La vida de Jesucrist, que és la seva última gran obra en català. I el primer bisbe de Granada, després de la Reconquesta, Fray Hernando de Talavera, era un fan de Ximenis, admirava Ximenis i tenia moltes obres seues en la seva col·lecció. Per desgràcia, bueno, després hi ha dues obres atribuïdes a ell, que són Lucer Capó i la Doctrina Compendiosa, però no importa. Bueno, la Doctrina Compendiosa té cert interès, perquè reprodueix doctrines de Ximenis, en certa manera, doctrines polítiques sobre el govern i això, no? Sobre la cosa pública, que diu ella. I bé, com ha dit la presentadora, doncs, això és una altra importància de Ximenis, com ja haureu vist, és que és un personatge que relliga els països catalans, no? Estigui a Catalunya, estigui molts anys en València, on va escriure quasi tota la seva obra, al final estigui en la Catalunya Nord. N'hi ha notícies, inclús, que estigui d'una petita estada seva, quan era jove, en el convent franciscà de Palma de Mallorca. Per tant, és un personatge que relliga molt bé els països catalans. I tenim pocs personatges així. El seu cas, a més, molt, molt especialment, no? I com ha dit el presentador al principi, un pecat col·lectiu, una vergonya col·lectiva, és que gran part de les seves obres continuen avui dia inèdites. Algunes no s'han editat des del segle XV
i altres senzillament no s'han editat mai. O s'han editat en altres idiomes, no? La vida de Jesucrist, doncs, en català no hi ha una edició sencera, hi ha una edició en castellà. I en l'edició en castellà són 10 tractats, només són 8 tractats, perquè els últims tractats parlen de la fi del món i això, i som una mica tèrbol. I el bisbe de Granada, aquest, Fernando Talavera, es diu que se l'ha espantat d'això. Vull fer un repàs ràpid de lo cristià. Del primer del cristià hi ha una edició incunable de 1483, molt bonica, per cert, quasi 400 capítols. El segon del cristià, que són 239 capítols, està inèdit. El tercer del cristià se va fer una edició del principi pel pare Martí de Barcelona, que era citat la presentadora, que era un caputxí del convent de Sarrià. I este home volia editar tota l'obra de Ximenis, no? Però l'any 36, ja sabeu què va passar. El fanatisme i la ignorància del nostre poble van matar este senyor i van perdre l'ocasió d'editar una grandíssima obra. Només hi ha editat, són 1.060 capítols, fins al capítol 300 i pico, no recordo. El 12 del cristià són 208 capítols. N'hi ha una edició incunable molt vella de la meitat del segle XV, fins al capítol 473, crec que és. I la segona part s'ha editat modernament. Sí. No, només existia en un manuscrit de la Catedral de València. Si no l'haguen editat, hauria desaparegut, no? El regiment de la cosa pública, sí que, com és una obra molt petita, sí que n'hi ha moltes edicions. Se va fer una clàssica en 630 per part dels caputxins de Sarrià. Els caputxins de Sarrià han investigat molt la figura de Francesc Ximenis. Hi ha un altre investigador, un franciscà valencià també, que és el pare Ibars, Andreu Ibars. Aquest també, la 36, és el que va passar. Llibre dels Àngels, n'hi ha edicions fragmentàries. S'ha editat el quart i el cinquè tractat. Són 5 tractats, el quart i el cinquè tractat. El llibre de les dones, com m'ha dit la presentadora, se va editar en la Universitat de Chicago, Frank Nacarato, se diu, per instigació de Joan Colomines. Joan Colomines estava en Chicago. I bé, és una transcripció, té alguns defectes, però és la que hi ha. La vida de Jesucrist, ja he dit que està inèdita en català. L'escala d'ell, que és una obra petita dedicada a Reina, sí que està editada, i les cartes autògrafes sí que estan editades. L'obra en llatí, curiosament, està tota editada. Bé, bueno, falta el Pastorale, però el Pastorale es va fer en tesi doctoral en Bellaterra. És a dir, està transcrit com a mínim. No està publicat, no està transcrit, però està tota editada. També potser perquè no es cuida, però sí, és una gran vergonya, un gran pecat col·lectiu. I tot això està vinculat a que no tenim estat i no tenim estructures d'estat. Perquè, clar, si Ximenis hagués nascut en França o en Anglaterra o en Castella o en Itàlia, pues haguem fet ja 20 edicions o 30 edicions. I farien com en Itàlia, no? Que sabeu que en el batxillerat només estudien Dante, només estudien la Divina Comèdia. Tres llibres, un any el primer, una cosa així, no? L'Infern, el Purgatori i el Paradís. Pues això seria una cosa així, no? Un escriptor d'aquesta grandària, doncs, tindria molt més reconeixement. Molta gent, jo ja estic acostumat, ja no m'estranya. No el coneix, jo mateix no el coneixia abans de fer la tesi doctoral, el coneixia molt per damunt, no coneixia la seva dimensió. I bé, no volia agrair a Carmenais, crec que m'estic passant ja massa de temps. Vos agraeix que a tots que hagueu escoltat la meva modesta exposició i esperem que siga més conegut i que algun dia s'editin totes les seves obres i la gent llisca i tot això. No? Molt interessant, Antic Blavés. La veritat és que és un personatge que sona però que no el coneixem. Estem totalment a inòpia. Moltes gràcies. Si t'ha agradat aquest contingut, subscriu-te, comenta i comparteix. Visca Catalunya, de nou, lliure. Catalonia has been the greatest nation in the world.